Ja ha passat un any des que la llei de la dependència va començar a caminar i ara es veuen els primers resultats. En aquest barri de la Part Alta de Barcelona, per exemple, s'ha disparat la demanda de sol·licituds. Fins ara, els ajuts a la dependència només beneficiaven la gent amb pocs recursos, però ara és un dret per a tothom. Hola, què tal? Com estem? Bé, endavant. A veure, para? L'altre avantatge és l'assignació d'una treballadora social que es converteix en una mena d'assessor personal que fa el seguiment de tot el procés. Joaquim, bona tarda. Com anem? Mira, molt bé. Sí? Sí. Bé, molt bé. És la persona encarregada de fer la valoració sobre quin nivell de dependència té cada persona i proposa el més adient en cada cas. És a dir, que s'ocupa de dissenyar l'anomenat Pla Individual d'Atenció, el PIA, on es calcula quina prestació econòmica correspon a cadascú i si cal o no un servei complementari, com ara pot ser un centre de dia. Tot això és Li possible. farien activitats. Això és una recomanació que jo li faig, Exacte, que no, no i és una que- obligació, i que a vegades- però que jo crec que li aniria bé. Ho ha de fer per vostè i pel seu fill, Exacte. per tots plegats. A Catalunya es permet compatibilitzar una prestació econòmica amb un servei. Per exemple, es pot obtenir uns diners per pagar un cuidador a casa i, a més, demanar una plaça en un centre públic de dia. Un cop s'està d'acord amb les condicions pactades, les dues parts ho firmen i se'n fa un seguiment continuat. Bueno, Joaquim, doncs en 6 mesos, més o menys, tornareu a tenir Molt notícies bé, meves? t'esperaré. Molt bé, què farem? Amb ganes de veure't. Hem de fer seguiment... Com a casa no s'està enlloc, però no sempre és possible. I trobar una plaça en un centre de dia o en una residència pública com aquesta no és cosa fàcil. Tot i així, és el servei més demanat per als primers 45.000 sol·licitants des que va entrar en vigor la llei, després de la prestació econòmica per pagar un cuidador a casa. La falta de places és una de les queixes dels usuaris i l'altra els diferents colls d'ampolla que s'han anat formant en cadascun dels passos que s'han de donar, perquè hi ha falta de personal. Com tot sistema hem anat tenint colls d'ampolla amb els diferents punts, no? Pensem que d'aquí a l'estiu ja haurem eliminat tots els colls d'ampolla. El primer moment, el primer coll d'ampolla, per dir-ho així, el vam tenir l'any passat amb la sol·licitud. Després on el vam tenir amb els equips de valoració, va durar molt poc, i ara on el tenim, amb l'elaboració del Pla Individual d'Atenció. Per què? Perquè no és un paper. Això implica conèixer on viu la persona, fer un petit informe de les condicions on viu, parlar amb aquesta persona, potser una vegada, potser 2 vegades, buscar determinada informació, etc. Les previsions de la Conselleria apunten que totes les peticions estaran al dia abans de l'agost. Cal tenir en compte que hi ha establert un termini d'un màxim de 6 mesos entre la data de la sol·licitud i el final de tot el procés, i que, a més, es cobra en caràcter retroactiu des del primer dia que es va demanar. El problema és que no s'ha explicat prou bé que un cop pactats els serveis i les prestacions que rebrà cada persona, cal descomptar la quantitat que fins aleshores li donava l'Estat per atendre la seva situació de dependència. Per exemple, les pensions, una part de les pensions de gran invalidesa. Això ja està marcat per la Seguretat Social. Això dona peu a que hi hagin determinats ciutadans. Pensem que a Catalunya no serà més de 2.000 persones, aproximadament, doncs dona peu a que, malauradament, els hi doni, diríem, un resultat molt petit. Per evitar la frustració que representa esperar unes ajudes que acaben sent molt minses després de mesos de paperassa, la Generalitat està estudiant atorgar una quantitat mínima garantida d'uns 100 euros a tothom que inicia els tràmits per obtenir noves ajudes. Per calcular quan li toca a cadascú no es valora la situació econòmica de tota la família, sinó només els ingressos i patrimoni de la persona dependent. La gent que té ingressos inferiors a 17.700 euros, que és un 80% dels casos presentats fins ara, rep el preu total del cost d'una plaça pública, és a dir, uns 1.300 euros al mes. Però no s'ha explicat bé que això s'ha de fer compatible amb el sistema que ja existia, amb aquest 10 o 20% que ja existia, que en alguns casos pot ser que la persona ja estigués rebent les ajudes que li corresponen per altres vies, no per les que la llei reconeix, i que per tant es quedarà en una situació igual, que en cap cas no perdrà el que tenia, que això és important. Hi ha gent que creu que si demana ser valorat com a persona dependent passarà a perdre el que ja tenia. En tot cas, això no ho perdrà, el que passa que s'haurà de veure quines són les compatibilitats entre el que li correspon com a persona dependent i el que li correspon per algun altre dels tipus d'ajuts que hi ha. Aquesta llei ha creat expectatives no només entre els usuaris, sinó també entre les empreses del sector.
on hi estan invertint fins i tot firmes constructores. La creació de nous llocs de treball també és un gran revulsiu, i tot i que la formació és encara l'assignatura pendent, cursets com aquests intenten posar-hi remei. Una mica la idea seria la mateixa, anar fent el seguiment dels processos per anar veient què és el que falla, on falla i com podem mirar de trobar-hi la solució, abans que se'n generi un problema que generi insatisfacció. Aquest és un sector que sempre s'havia relacionat amb la beneficència i, per tant, tothom considera que cal buscar un cert reconeixement social i aconseguir una major professionalització del ram. Hem de motivar, i la motivació, clar, hi ha una motivació que és intrínseca, o sigui, pròpia de la persona, que jo crec que aquesta és tota la gent que treballem en aquest sector la tenim, però que després li hem de donar una motivació extrínseca, no? Valor a nivell social, però reconeixement també, i el reconeixement implica moltes coses. És una professió amb una gran càrrega física i també psíquica, amb jornades que fan difícil conciliar vida laboral i familiar. A més, és un tipus de servei que és molt intensiu en mà d'obra. Els sous de les persones que treballen en una residència representen el 70%. En aquests moments es negocia el conveni català per aconseguir que els sous s'equiparin amb el nivell de vida d'aquí i puguin passar d'uns 700 euros de mitjana a 1.000 euros al mes. Aquesta millora, aquest 30% d'augment salarial que demana en aquest moment UGT, nosaltres no la podem traspassar el cost d'una estada en una residència perquè els nostres clients que avui tenim a les residències, les pensions no pugen més enllà d'un 3%, ni els salaris, en el cas que els fills ajudin, no pugen més que l'IPC. Llavors no podem trencar aquest equilibri, hem de fer alguna cosa que sigui sostenible en el temps, però conscients de que les condicions dels treballadors s'han de millorar. L'argument fàcil és dir els treballadors em costen molt i si pujo sou de treballadors ho haig de repercutir, però potser el que hauríem de començar a mirar és quins marges de benefici real tenen aquestes empreses i veure si realment és aquest 70% amb salaris o hi ha uns altres marges que es poden canviar. Jo entenc que les empreses es construeixen i es fan per tenir un benefici, això ho entén tothom. Ara, quan s'està jugant amb alguna cosa tan sèrio com és la cura de les persones grans, jo crec que aquí també s'ha d'intervenir perquè aquest marge de benefici sigui suficient però no sigui a costa ni de la qualitat del servei ni de les condicions dels treballadors. La patronal es queixa que costa molt trobar personal disposat a treballar en aquest sector, on no es para ni dissabtes ni diumenges. Per això contracten contingents de treballadors de fora amb una duració mínima d'un any. I consideren que l'administració hauria de vetllar perquè els cuidadors que es desplacen al domicili i no tenen regularitzada la seva situació amb la Seguretat Social ho facin. A més, consideren que la fama que les residències són cares no és merescuda. Calculen que els 1.500 euros que costa de mitjana un centre públic al mes representen en realitat 50 euros al dia. Què donem amb aquests 50 euros? Escolti'm, un servei les 24 hores del dia. Què donem més? Posem tot un ventall de professionals, des de metge, infermera, un fisioteràpia, una cuidadora, treballadores socials, una teràpia ocupacional, o sigui, tot un seguit de professionals que estan a disposició de les persones que viuen en les nostres residències. Donem l'esmorzar, el dinar, el berenar, el sopar, rentem la roba, repassem la roba, no es cuidem de la salut de les persones, etc., una llarga llista de serveis. Les previsions són que les places de caràcter públic augmentin a un ritme del 20% anual els primers anys. Un procés invers al que s'està vivint a Suècia, país pioner en aquests serveis. El model nòrdic busca ara que les persones dependents siguin el màxim d'independents possibles i participin en les tasques diàries de fer el menjar, estendre la roba o fer-se el llit en residències petites i privades. Els grans complexos residencials, propietat de l'Estat, ja no s'estilen. L'espai de